El Saló d'Actes del MUMA d'Alzira ha acollit avui una presentació molt especial. Alzira, un riu de brics. Tenim amb nosaltres a la regidora de Patrimoni Cultural, a Isabel Aguilar. Què tal, Isabel? Isabel, molt bon dia. Hola, bon dia. Bueno, fan de Lego, també. Has dit a la presentació. M'imagino que molt contenta de que el MUMA pugui tindre aquesta exposició. Exacte, hem començat així la roda de premsa, diguem públicament que és de veres, no? L'orgull com a alzirenya i regidora, però també com a fan de Lego, perquè els regidors també tenim l'oci, no? I jo soc fan de Lego i la veritat és que és un orgull poder tindre aquesta macroexposició en la ciutat d'Alzira. El dia 4, el divendres, és la inauguració i tindrem aquesta exposició fins al 18 de març. Per tant, ningú té excusa de no vindre a esta exposició. I diguem macroexposició perquè no únicament estarà al Museu Municipal, com ve seguint de costum, no? El que una exposició estiga en esta dependència, sinó que la tindrem repartida per les diferents dependències municipals, com pot ser la Casa de l'Os, el Museu Faller, la Casa de la Cultura, la Biblioteca, i per això també un poquet donar-li sentit a un riu de brics, no? Perquè tindran que fer aquest camí i tiraran en forma de riu per a poder veure aquesta macroexposició. No anem a desvelar res als veïns i veïnes perquè volem que vinguin així a veure-la, però algunes pincelladetes hem pogut comprovar en el dia d'avui i hem de dir que és tot espectacular. Exacte, no és una exposició a l'ús, és una exposició que jo crec que aglutina tant a xicotets com a menuts com a grans, perquè ja dic, els fans de Lego poden ser menuts, però jo crec que són més els majors de 18 anys que són fan de Lego, i la temàtica és diversa. Per exemple, trobarem barcos pirata en una dependència municipal, trobarem, per exemple, una temàtica com pot ser Harry Potter en una altra dependència, i això tindran que descobrir, no? Però sobretot veure com la imaginació, perquè això no són coses que ja se porten fetes, sinó que la creen ells en els seus cabells, són construccions molt difícils de començar, i sí que és de veres que el tindre aquest hobby, no? Sí que fa que setmana a setmana puguen fer aquesta construcció, però és molt difícil fer aquests planos que anomenem els fans de Legos, i és el més costós. A més, t'han fet un regal molt especial, també. El muntaràs? Sí, és la primera vegada que ho ha dit públicament. Jo dic, bueno, això no està acostumat a una, no? I després tindrem que justificar-ho i tot, no te penses? Però sí, un vaixell xucutiu que muntarem en moltíssima il·lusió, que serà un record de lo que ha sigut. No vaig a dir la millor, per a no quedar mal, però possiblement una de les que més il·lusió m'ha aportat en esta legislatura. I molt important. Doncs sí, moltíssimes gràcies per atendre a Ribera Televisió. Com sempre, gràcies. I des d'ací els convidem a tots a que a partir del proper divendres puguem visitar aquesta fantàstica macroexposició Alzira, un riu de brics.